Et penses que els joves passem de la poesia? Ara et demostrarem què som capaços de fer. Ei, boomer, llegim poesia. Ei, boomer, recitem poesia. Ei, boomer, coneixem poetes. Ei, boomer, poetes més boomers que tu. Ei, boomer, també poetes d'ara. Ei, boomer, però què et penses? Boomer, en sabem molt. Ei, boomer, ara cantarem. Boomer, rapejarem. Ei, boomer, prepara't. Ho fliparàs. I tu què vols? I tu què vols? Doncs jo sols vull. I tu què vols? Doncs jo sols vull. Un poc de fam i un xic de pa. Un pot de cel i un xic de cel. Un poc de fred i un poc de foc. Un xic de son i un poc de llit. Un pot de xocs i un poc de mer. Un xic de tu i un xic, xac, xuc, també de tu. Un xic de set i un poc de vi, un poc de llet i un poc de pau. I més de tu i un xic de sal, dins dels teus ulls i un poc de mar. Un poc de pas i un poc de pes i un poc de pis i un xic de niu. I un poc de mal i un xic de bé, i un poc de res, i més de tu i un xic de mi. Un poc de sol i un poc de cel. I un poc de cant i un xic de vers. I un xic de bar. I un xic de re, fa sol, la si, re no fa sol, si no ets amb mi. Ei, si tu vols, Ei, si tu vols. Verso y verse.